bàsicament. Ja veu que l'exposició es diu Llarga Exposició, que en un principi és una tècnica fotogràfica que mica en mica doncs, va venent adeptes i agraïments. Bueno, bon estat de segons, gràcies per venir. Jo és la primera vegada que ho publico, jo soy más de campo de batalla. Sí. Jo m'escriu com estàs, quan s'ha fet el nom, és quan el mejor s'ha fet. Con mucha teoría que os deia aquí, hasta que no estáis en el momento, en el sitio, no se puede hacer. No puse la teoría y no puse la teoría. Muy bien. Tenemos 6 años haciendo el programa.